Detallets i Muixca són els artistes maresmencs que tenen més nominacions ja d'inici per als Premis Enderroc, uns premis que tindran lloc aquesta mateixa nit, Laura Cera. Així és, Francesc, i uns premis que arriben, que tornen, perquè el temps passa molt ràpid, i això vol dir que ja fa un any que es van atorgar els Premis Enderroc 2023, arriben amb dos artistes maresmencs, amb Detallets i amb Muixca, encapçalant les nominacions. De fet, repassem-les un moment, perquè tenim a Detallets com a l'artista, els artistes més nominats. Tenen 5 nominacions en concret, a millor artista, millor disc de música urbana per Epic Solete, millor cançó per Coti per Coti, millor videoclip per Coti per Coti, també per La Platja, que és la cançó que van gravar a La Platja de Vilassar de Mar amb Stay Homes, i millor directe. I per la seva banda, la Muixca està nominada a millor artista revelació, a millor cançó per No m'estima més, una cançó que té juntament amb Julieta, el mateix videoclip també, i a millor disc de música urbana, en aquest cas per Tas Loco Mixtape. Però deixem-me tornar a Coti per Coti, perquè segur que, tot i que ja ha passat un any, molt recorden aquest moment. No vull saber res. Intento no creure la vida. Això és el que van fer, van aconseguir a l'Auditori de Girona ara fa just un any, a la 25a edició dels Premis Enderroc, Detallets, amb el seu Coti per Coti, que està nominat en aquesta 26a edició que té lloc aquesta nit. Farem una mica de repassada al manual, a tot allò que hem de tenir en compte per la gala d'aquest vespre. I comencem precisament amb l'horari i a on podem veure-la. A 9:45, en directe, des de l'Auditori de Girona, 26a edició dels Premis Enderroc, que es podrà seguir a través de la xarxa Més, la plataforma de continguts audiovisuals de les televisions locals de Catalunya. Una gala que, una vegada més, no només repeteix escenaris, sinó que, a més, també repeteix presentadors. Alba Riera i Andreu Joanola tornen a estar al capdavant de la cerimònia, que repartirà 21 guardons. D'aquests, n'hi ha 8 que els atorga la crítica, 10 que els atorga la votació popular, que és el gruix de nominacions que tenen els artistes maresmencs que encapçalen, recordem, aquest rànquing de nominats, i hi ha 3 premis especials que, de fet, ja es coneixen, que són el Premi Enderroc d'Honor, que anirà a parar a mans de Cisa, perquè fa 50 anys la publicació de Qualsevol nit pot sortir el sol, el Premi a la Trajectòria, que anirà a mans de Pascal Comelade, i el Premi John Traitor per Pep Saula. Però seguim, perquè aquesta ha estat una edició de rècord també, perquè s'han rebut, atenció, 48.860 vots. Això suposa un 8% més que l'edició de l'any passat. I com a novetat, aquests Premis Enderroc tenen un perfum especial que ha dissenyat el perfumista Agustí Vidal, una fragància que avui també es presenta en societat, que diuen que és fresca, però que alhora té la contundència del rock i també aquest regust de vinil, perquè sabeu que tot torna. I finalment, aquesta fotografia que tenim aquí a la cantonada és La Llum, l'artista mataronina, que avui serà també una de les protagonistes, i és que a la gala dels Premis Enderroc d'aquest vespre hi haurà fins a 12 artistes que presentaran novetats musicals, i entre elles hi ha La Llum. Nosaltres haurem d'esperar una mica encara per saber si Detallets o Muixca s'enduen alguns dels guardons als quals estan nominats. Caldrà esperar una estona. De fet, qui estigui veient la repetició del Mataró del dia, doncs segurament ja tindrà una mica més d'informació que nosaltres. Però sí que el que sí que podem escoltar de moment és el que explica Lluís Gendrau, que és el director editorial del grup Enderroc, qui posa en valor la gala dels Enderroc perquè diu que és un punt de trobada de la música catalana. Acaba sent una gran trobada del sector de la música del país. Hi haurà 1.500 convidats, vindran la majoria de músics que estan representats per les companyies discogràfiques, hi ha músics que també han estat convidats que són independents. Per tant, avui és una gran festa, és una gran trobada, és segurament la trobada més important de la música catalana al llarg de l'any, i per tant, doncs, d'entrada, segur que és això, una manera de celebrar el bon estat de salut de la música del país. Caldrà veure, doncs, Laura, si demà podem explicar en aquest Mataró del dia que algunes d'aquestes nominacions s'han convertit en premis. Es podem poder-ho celebrar. Fins demà. Fins demà.